Aquest cap de setmana s'ha celebrat la quarta edició del Festival de Màgia de Torredembarra, després d'un any sense realitzar-se a causa de la pandèmia. Diumenge es va posar a punt final amb les actuacions de Giselle, Carlos Soler, Mario López i Raúl Black. El festival ha mantingut l'essència Màgia al carrer, en família i la gala internacional adaptada a les mesures sanitàries. Ahí va, debajo del vaso.